Bon dia. De nou, a l'inici del ple d'aquest passat dimarts 18 de novembre es va fer un minut de silenci en record a les víctimes de les violències de gènere. Més endavant, en l'apartat de mocions, també es va aprovar el manifest amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional contra les Violències de Gènere, i que Manlleu anirà acompanyat de diverses activitats organitzades per diferents entitats del municipi. El tema principal d'aquest ple va ser el punt 3 de l'ordre del dia, revisió d'ofici de decret d'alcaldia de contractació de personal a causa de la nul·litat de ple dret. Un cop al ple i amb la informació que es dona in situ, varen poder comprovar i confirmar que es referien a fer fora el mediador cultural de l'Ajuntament de Manlleu. Creiem que la falta de transparència i l'opacitat prèvia a la celebració dels plens provoca que la ciutadania de Manlleu no pugui conèixer amb exactitud la informació que es tracta en cada una de les sessions plenàries. La CUP Manlleu ja va informar prèviament de la possibilitat que es fes fora el mediador cultural gràcies a la informació externa al propi consistori. Les explicacions donades al ple per part de l'equip de govern justifiquen l'acomiadament del mediador cultural a través de diferents episodis i il·legalitats. El 2006 creen la plaça a través d'un decret d'alcaldia. Seguidament, el 2009, l'Ajuntament de Manlleu comença a passar els expedients de format paper a format digital. Això els porta el 2013 a demanar les titulacions als treballadors i treballadores de recursos humans per digitalitzar-les. I és el juny del 2014 que fan saber al mediador cultural que no disposa de la titulació corresponent pel seu lloc de treball i comencen els procediments fins a dia d'avui per acomiadar-lo. Des de la CUP, malgrat aquestes explicacions, creiem que el treballador no pot ni ha de carregar amb els errors tècnico-administratius de l'Ajuntament. Per altra banda, posem en dubte que s'hagin adonat d'aquest fet 8 anys després de la seva contractació per una simple revisió de titulació. No obstant, en cas que existís la falta de formació, entenem que aquesta ha d'anar a càrrec de l'administració local i facilitar-li al propi treballador. Aprofitem per dir que en el comunicat que vàrem fer prèviament parlàvem d'amortització o eliminació de la plaça. Tot i que a nivell legislatiu no és correcta aquesta terminologia, el fet és que avui Manlleu s'ha quedat sense mediador i a l'espera, segons l'Ajuntament, de finançament exterior. Volem constatar que l'actual equip de govern no valora ni orienta de forma correcta la plaça en qüestió. No la valoren, ja que la deixen subjecte a finançament extern i, a més, en paraules del propi alcalde imputat, aposten per una plaça de mitja jornada. Tampoc l'orienten des del punt de vista que creiem necessari, ja que les principals tasques que reclama l'Ajuntament són les de traducció i mediació puntual en conflictes individuals. La tasca de mediador hauria d'anar més enllà i fer una mediació col·lectiva per apropar col·lectius i treballar amb la població un projecte en comú. Per acabar, al final del ple, aprofitant que es va donar la titulació de fill adoptiu a l'exalcalde de Manlleu, Joaquim Vives, des de la CUP Manlleu vàrem demanar l'eliminació d'aquest títol per dues persones. El general Weyler, militar espanyol i ministre de guerra als inicis del segle XX, i per l'exalcalde franquista de Manlleu i jefe local del Movimiento, Manuel González i Garriga. Creiem que mantenir aquests dos títols a les persones esmentades és una ofensa a tota la gent que va lluitar per les llibertats d'aquest poble i contra el feixisme, i que va patir durament la repressió militar espanyola i franquista en les diferents èpoques. Des de l'antimilitarisme sempre defensarem un Manlleu antifeixista.